La neu va ser la gran protagonista durant la primera i segona setmana de febrer. La forta nevada del 5 de febrer va provocar força complicacions que es van allargar per espai de 3 dies. L'Ajuntament va haver d'actuar amb rapidesa per reestablir la normalitat. Una nevada que, tot i que som país de neu, aquesta nevada realment ha tingut un volum molt important i acompanyada tot seguit d'un fred important també ha fet que els dies van ser difícils. Bé, des de l'Ajuntament de Camprodon dir diverses coses. La primera, agrair la implicació de molts i molts dels nostres veïns en el tema de treballar per tal de reduir l'impacte que suposa un fet com aquest dins el dia a dia de la nostra vila i del nostre poble. Per tant, la implicació de molts dels veïns també ens ha ajudat molt a recuperar la normalitat. Però dir dues coses també. Una, agrair molt sincerament la feina i la dedicació de la nostra brigada municipal. Jo crec que un fet com aquest, si no hi ha una implicació de la gent que treballa a l'Ajuntament, seria molt difícil de resoldre. I el fet de la seva flexibilitat i la seva voluntat de servei en moments com aquest han fet de molt més fàcil arribar a recuperar, com he dit, la normalitat. I també agrair la implicació de tota la gent que hem sigut capaços de mobilitzar. Com bé sabeu, Camprodon és un municipi gran de 104 quilòmetres quadrats, en diferents nuclis, no podem parlar solament de la vila de Camprodon, això tenim tot el nucli de Beget, Rocapruna i tots els veïnats, que amb fets com aquest s'hi han de posar molts mitjans per tal de recuperar com abans la normalitat que tots volem. I això s'aconsegueix en el fet de posar-hi molts i molts mitjans. I des d'aquí agrair totes les empreses externes, tota la gent que també ens han ajudat a resoldre aquest tema. Bé, neu és sinònim de riquesa al nostre municipi. Som un país en el qual el turisme d'hivern està basat en la neu i, per tant, ens hem d'alegrar sempre que la neu es faci acte de presència. Des de l'Ajuntament tenim l'obligació de dedicar-hi els màxims esforços i els màxims recursos per tal que l'impacte d'aquest fet, d'aquesta nevada i d'aquest fred sigui el mínim possible en el dia a dia dels nostres visitants. Tenim la consciència que això s'ha fet, que s'ha aconseguit resoldre, diguéssim, el que suposa la neu i el fred d'una manera àgil i ràpida. Segurament ens han quedat moltes coses en el tinter i segurament podem anar i podem millorar. Aprofitant això, dius que sí que és veritat que Camprodon disposa des de l'any 2011, i així en consta, un pla de nevades, un NEUCAT, en el qual ens ha servit una mica com a guió. Però aprofitant aquest fet d'aquests darrers dies, l'Ajuntament de Camprodon impulsa, i ja ho teníem sobre la taula, però amb això donem un impuls definitiu, és el Pla de Protecció Civil de la vila de Camprodon. Això ens ha de permetre actualitzar, sens dubte, aquest NEUCAT, ens ha de permetre que el fet de la neu el resolgui encara d'una millor manera possible i també, lògicament, tot el que va al seu voltant. Estem parlant d'un pla de protecció civil en el qual recollim tots i cadascun dels plans que la Generalitat ens obliga com a municipi a tenir disponibles, el NEUCAT, el SISMOCAT, el VENCAT, etc. També dir que aquest pla de protecció civil de la vila de Camprodon també és el resultat d'un treball fet per aquest grup de voluntaris de què disposa el poble de Camprodon per tal de concretar cadascuna d'aquests últims racons, com us he dit abans, del nostre extens terme municipal que han de formar part d'aquest pla de protecció. Per tant, dius que des de l'Ajuntament de Camprodon sempre es pot millorar, pensem que sempre es pot millorar, però que el resultat de l'acció municipal en aquests dies d'intensa activitat per tal de resoldre les nevades el considerem positiu. Sobretot, repeteixo, agrair l'esforç de molts i molts veïns, agrair l'esforç de la gent que treballa a l'Ajuntament i agrair l'esforç de la gent que ha treballat per nosaltres amb dedicació, amb insistència i amb esforç.